Jo no sé què ha fet el govern del president Mas en aquests 2 anys. El que sé és que tinc un fill de 4 anys que li he de fer la carmanyola cada dia per anar a l'escola i pagar 3 euros. Només sé que aquest any la matrícula de la universitat no me la podré pagar perquè costa el doble que el curs passat. Sé que m'han d'operar. Estan tancant quiròfans i la meva operació no arriba. Em fan creure que sóc responsable de les retallades perquè vaig viure per sobre les meves possibilitats. Sé que fa 2 anys que no trobo feina. Que tinc que pagar més pels medicaments que necessito. Que a Catalunya avui en dia els joves no hi tenim cap oportunitat. Jo no sé què ha fet el govern de Convergència en aquests 2 anys. Només sé que jo no sóc el dolent d'aquesta pel·lícula. Fa 2 anys que ens van dir que les coses millorarien. Que ells eren la solució. Però no han millorat. Que ens ajudarien. Però a mi ningú m'ajuda. Jo l'únic que sé és que visc pitjor que abans. Que estem pitjor. Jo no sé què ha fet el govern de Mas aquests 2 anys. L'únic que sé és que en aquests 2 anys el govern dels millors ha fracassat.